calla, no calla, no calla. Ja tinc molta sort. Bueno, bon dia. Estic a la recepció del hostel, que mireu, tot el dia té una tele aquí posada parlant en japonès, tot el rato, no calla, no calla, no calla, no calla. Llavors és com així, com... Not bad. Bueno. Està bé, bon hostel, per lo que hemos pagado, que són 10 euros la nit aprox, entre 8 i 10. Està molt bé. El bon esmorzar d'avui, del 7-Eleven, clarament, és com una amanida de patata, amb ou, espinacs o rúcula i ceba. Això, que m'encanta, és una crepa amb nata. Jo sóc fanàtica de la nata. El mateix que ahir, les noodles, vegetable chicken amb salsa de soja i cèleri. I un cafelito malo, que està malíssim de manera. No he provat un cafè bo des que estic a Japó. Bueno, bon dia. Està molt bo, tio. És com menjar-te un núvol. 10 de 10. La meva cosa preferida del 7-Eleven. Decidit. Bueno, primera parada del dia, un temple. Es veu xulo. Hola! És impressionant. Ja hi ha un munt de toris. Està molt guapo, aquest temple. Mireu. Els zorritos. Tori 1. Tori 2. Tori 3. Que guapo. Que guapo. Mira, m'estan pillant els mosquits com si no hi hagués demà. Tortugues. I no para de haver toris. Que guapo, està molt guapo. I tots els toris aquells són d'aquest impressionant temple, que no es pot gravar per dintre, així que no el gravarem. Però m'han rebentat els mosquitos, mira. No sé si es veu. Mira aquest. Samurai 1, Samurai 2, es diuen Paquito i Manolo. Mireu. Hem vingut a un súper, però súper, no un 7-Eleven. Ramens de tot tipus. Impressionant. Què és esto? Els agrada molt el Red Bull, diria. Cafè mola, però és molt suau. I les Coca-Coles que tenen són aquestes peques, mireu. Clar, suposo que aquests cafès tenen més gust. Com no, 200 varietats de Kit Kat. Un fucking xurro. No el provaré, fa molt mala pinta, però... Aquí està, per si algú el vol provar. Són gelatines. No ho entenc. Perquè és raro. Fa molt asco, sí. Després de passejar-me per 200 gatxapons, he decidit quin és el gatxapon. I és aquest. No sé si aquest o aquest. Aquest, que com a mínim em toca un personatge, perquè aquest jo no vull que em toqui la caixa, saps? Vale. Ja se em tocarà un molt bo. Ja vas tenir molta sort amb el Pokémon. I avui també tindré, perquè aquest viatge tinc molta sort. M'ha tocat el millor. Com ahir. Em va tocar el millor. El Bochan. El Bochan era el millor per tu? Per mi sí. Per tu? Però no m'ha tocat el Bochan. Bueno, per a mi el millor era o el Nevado o el Sinchan, clarament. I això és per nens? M'ha tocat el millor, mireu.
que xulo! Bon dia. S'ha de saludar sempre. Ahir vam anar al súper i vam comprar això, que és com un bollito de... Olora bé, De xocolata. És un bollito de xocolata, però és super flongy. És com t'imagines un bollito flongi de xocolata. Està boníssim. Sí, és un bollito flongy de xocolata. És com una magdalena. És com una magdalena, com si mengés una magdalena. A veure, sucada, un cafelito escarós. Tu el cafè d'aquí està molt dolent. No he provat un cafè bo. Ho trobo a faltar. Arriba a Espanya, sol per al cafè. És una magdalena de xocolata. Molt bona. Marxem de Tòquio. Ja ahir no vam fer molt per la tarda. La veritat és que vam intentar vam anar al metro, però no funcionava el metro. El metro de Tòquio sempre funciona, però nosaltres arribem i no funciona. Bueno, ens anem ara a l'estació de tren de Tòquio, que encara no hem anat, i no hem anat al castell de Tòquio, que és el més important, però ens l'ha xugat 2 pepinos. Hem dit, pa què? Pa què anar a veure el més important de Tòquio? Nah. Bueno, anem a l'estació de Tòquio, pillem un tren i ens anem a Nagoya. Per què anem a Nagoya? Perquè hi ha el parc de l'Estudio Ghibli. Toma, com una nena petita estic. Toma. Fas 200.000 km per hora al Monte Fuji i passa això. Això és el Monte Fuji, però not found. No carga el mapa. Està molt guapo, Estaria molt guapo si l'estiguéssim veient bé, la veritat. Quina pena. Ens hem canviat de seient. Sí. Per veure'l. No ha servit de res. Ullo, però que guapes aquestes vistes. Acabem d'arribar a Nagoya, sembla bastant feo, però bueno, hem vist la part de l'estació. Però estem anant, com el check-in és a les 3 i són la 1, estem anant a un lloc que jo vull anar, que vaig veure que és un dels millors ramens que hi ha. He de dir que he tingut una decepció perquè hem anat al ramen i com no sabia japonès i tot estava en japonès, he demanat un que no era. I després hem vingut aquí a l'hostal, i bueno, l'hostal no et bat per lo que hem pagat. Però mireu, el que mola és que té una sala que pots llegir tu. Mira, Dragon Ball... I això no sé què és. Però tens aquí tota la saga de lo que sigui. No hem fotut res tot el dia. Hem anat a canviar diners, que els millors llocs per canviar diners aquí és Access Ticket, i hem anat a comprar i ara estem cuinant perquè l'hostal té per cuinar. Mireu, està molt bé. Toma! L'únic problema és que fa una mica de por perquè no hi ha ningú. En plan, no, ens ha rebut una noia, però ja està, ja no hi ha ningú. I tot va amb còdics i tot va amb d'esto, però no hi ha persones. Hem vist a una persona amb tot el rato que estem aquí, portem 1 hora i mitja, o així que normalment tu als hotels, als hostals veus gent tot el rato i no hi ha ningú, em fa una mica de mal rotllo, però bueno, passarem la nit, és el que demà ens anem a l'Estudio Ghibli i ja, a veure què tal. Calla, no calla.